El dia 3 de gener va passar una cosa que no esperàvem i que mai volguéssim que hagués passat. Cap a les 2:36 de la matinada, una canonada, un tram de canonada a l'Ampolla va col·lapsar, provocant una fuita d'aigua molt important. I pràcticament no donàvem crèdit al que vèiem, no? I la veritat és que va ser una nit molt intensa, perquè recordo perfectament la trucada de l'operador de la sala de control. Em truca i em diu: estem perdent molta aigua, té que haver-hi alguna cosa molt important, tenim una comunicació de policia local de l'Ampolla. Clar, aleshores això va ser tot com a molt sobtat i el primer que vam fer immediatament va ser fer una maniobra hidràulica per limitar el dany. A partir d'aquell moment, a les 6:30, recordo que ja vam fer el primer comunicat a tots els consorciats amb un sistema de comunicació que tenim propi, que el nostre servei estaria interromput de l'ordre d'unes 48 hores. Això van ser els primers missatges, perquè la realitat era aquesta, o sigui, una avaria d'aquest tipus no l'havíem sofert mai. Mentre vam començar les tasques de reparació, a la vegada vam començar les tasques d'avaluació de dir, bueno, molt bé, però la resta de la xarxa està en bones condicions, sí o no? I, a més, és fins a on hem buidat la canonada. Després de solucionar l'incident de la nit del 3 de gener de 2020, des del Consorci d'Aigües de Tarragona volien esbrinar què havia passat, però sobretot trobar respostes a una de les inquietuds més importants dels consorciats. Podria tornar a succeir? Immediatament es decideix contactar amb el Consell Superior d'Investigacions Científiques i un equip amb els millors investigadors es desplaça a Tarragona per estudiar les causes de l'incident. El dictamen d'aquest CSIC és concloent i no admet a dubte. El col·lapse estructural de tuberia va ser una corrosió per clorurs, uns clorurs externs, res a veure amb la pròpia tuberia i el servei que fem, sinó uns clorurs per intrusió marina d'una contaminació del terreny degut a un rec d'un pou amb aigua salobre, que aquests, al llarg del temps, ha fet aquest efecte demolador en el sentit que va causar aquest col·lapse de la tuberia. La xarxa de distribució del Consorci d'Aigües de Tarragona està formada per un total de 402 quilòmetres de canonades que distribueixen l'aigua a 63 ajuntaments i 25 indústries. És per això que es decideix iniciar un projecte més extens per conèixer l'estat real de tota la xarxa de distribució i certificar que un incident com el del 3 de gener no es pot tornar a repetir. Aquest projecte d'inspecció de la canonada principal bàsicament s'emmarca dins de la voluntat que té el Consorci de conèixer quin és l'estat en el que es troba la canonada, que és la principal artèria que dona aigua a tota la província de Tarragona. La vida útil de la canonada principal del Consorci més o menys està al voltant dels 70-75 anys per a les canonades de formigó pretensat que es van instal·lar als inicis. Hem dividit aquestes inspeccions en 3 trams diferenciats, el primer i el segon, que formen part de la principal A i principal B, que anomenem, que és des de la planta de tractament a l'Ampolla fins a Vandellòs i de Vandellòs fins a les oficines a l'EB3 a Tarragona, i un tercer tram, que és del tram d'aigua crua, des de la captació al riu fins a la planta de tractament a l'Ampolla. Durant el primer trimestre de l'any s'inicia el procés de licitació del projecte que ha de permetre conèixer l'estat de la canonada principal. Pocs dies després comencen els preparatius i la calibració, per tal de dur a terme la inspecció de la canonada. Abans de començar les feines pròpiament d'inspecció per col·locar l'equip dins la canonada, hi ha unes feines prèvies que vam desenvolupar abans de la situació amb la Covid-19, que són unes feines de calibració de canonades que estan sanes. En aquest sentit, el que es fa és obtenir dades de canonades bones que ens serviran per contrastar la informació que després obtindrem amb l'equip quan passi per les canonades que estan en servei. D'aquesta manera, creuarem les dades i obtindrem una comparativa que ens permetrà decidir quins punts estan més afectats, no tan afectats, o quins punts urgeixen d'una actuació de forma immediata.
La primera setmana de març, l'equip de Xilem arriba a les instal·lacions del Consorci d'Aigües de Tarragona i durant una setmana treballa a contrarrellotge. Tot i això, l'inici de la pandèmia de la Covid-19 obliga a tot l'equip a aturar el projecte i reprogramar totes les feines per a més endavant. Tres mesos més tard, la pandèmia dona una treva i l'equip ho aprofita per engegar de nou amb el projecte. Al llarg d'aquests dies s'analitzen 75 quilòmetres de la canonada principal, entre el punt de captació a Camp Redó i les instal·lacions centrals a Tarragona. Hem de fer una sèrie d'operacions per poder introduir l'equip a dins, per poder tenir la xarxa amb l'equip preparat i continuar donant servei mentre fem la inspecció. Llavors, el que s'ha de fer bàsicament de forma prèvia és obrir la canonada, buidar la canonada per poder entrar a l'equip de forma segura i un cop tenim l'equip a dins i encara no l'hem llançat per la inspecció, s'ha de tornar a omplir la canonada d'aigua, pressuritzar i un cop tot està preparat ja podem donar inici a la inspecció. When we're doing these inspections, there's really no margin for error, and we've been really fortunate on this project to be able to collaborate with CAT, and we can confidently say the support that they provided us in the inspections is world-class. This extends to the operations, the project management, and the tracking crews that have supported us throughout the inspections. Durant la inspecció, els tècnics del CAT garanteixen el subministrament d'aigua a tots els consorciats, una complexitat afegida que comporta una major coordinació entre els diferents departaments. Aleshores, el que fem és, des de la sala de control, amb l'operador i jo mateix, regulem tant les vàlvules de les bombes d'impulsió com de les arribades dels dipòsits. Hem d'assegurar que quan està a prop de passar el pipe diver per davant d'una derivació a un dipòsit, aquesta derivació ha d'estar tancada. Però clar, abans has d'assegurar que aquest dipòsit al qual queda abastat té prou aigua, té prou reserves com per no veure's afectat. És a dir, és un joc de poso l'aigua per davant del pipe diver i quan està a punt d'arribar a aquella derivació has de tancar i posar l'aigua per darrere, assegurant sempre que el cabal que empeny és el mateix, per tenir una velocitat de flux uniforme que doni una lectura el més regular possible. El Pipe Diver és una màquina sofisticada de presa de dades a través d'un sistema d'auscultació que permet comprovar l'estat actual de la canonada principal, comparant-la amb les dades d'una canonada en bon estat. Durant el procés, la pròpia aigua impulsa l'equip a través de la canonada que, mitjançant camps electromagnètics, és capaç de detectar desperfectes en l'estructura de la xarxa de subministrament d'aigua. És un sistema molt sofisticat, és una experiència bastant pionera a nivell d'Europa i significa molt en el sentit que podem una mica marcar una pauta, un inici d'un sistema predictiu. A la vegada, uns sensors col·locats a les arquetes de servei de la canonada principal permet als tècnics conèixer en tot moment on es troba el Pipe Diver. Un treball en equip que aconsegueix que la tasca es desenvolupi sense cap incidència. Tothom s'hi ha volcat i hagués estat impossible dur a terme un projecte d'aquesta envergadura sense la participació de tothom al Consorci i tothom fent-ho des de les ganes de saber exactament què és el que tenim i que els resultats siguin els millors possibles. A la inspecció amb el Pipe Diver se suma l'Smart Ball, una tècnica que permet conèixer si hi ha alguna fuita d'aigua en algun dels 3 trams inspeccionats. Sure. So we're here in Spain to gather information about the current wall condition of the pipeline. For this, we use 2 types of technologies. We use the Smart Ball, which is an inline free swimming tool that detects and locates leaks and gas pockets, and it's also able to map the pipeline alignment. We also use the Pipe Diver condition assessment tool, which is a tool that's easy to deploy while the pipe is in service, and it can also travel long distances, as well as go through inline valves. Per al sector de l'aigua en alta,
Aquest és un projecte pioner. Mai abans l'empresa Schilem havia desenvolupat una tasca tan complexa a Europa. In this project, we actually have two significant milestones. The first is this is the first pipe diver inspection we've completed in Spain. And the second is this is actually the largest inspection project in Europe that we've completed in over 30 years of inspection on pressurized pipes. Abans de rebre l'informe definitiu, el CAT rep un informe preliminar, on es detallen els tubs que poden estar en pitjors condicions i comprometre el subministrament dels consorciats. En total, es substitueixen 5 tubs, ubicats als termes municipals de l'Ampolla, l'Ametlla de Mar, Mont-roig del Camp i Cambrils. L'informe definitiu derivat de la inspecció constata que l'estat estructural de la xarxa de distribució d'aigua del CAT és molt bo en comparació a la mitjana del sector. I és que tot i que la ràtio de canonades en patologies se situa entre el 3 i el 5%, la del CAT és al voltant del 0,3%. El projecte, però, no acaba aquí. Al llarg del 2021 està previst que comenci la segona fase, que contempla el desplegament d'una xarxa de fibra al llarg de tota la canonada principal, que permetrà conèixer l'estat de la infraestructura a temps real. Aquestes dades que obtenim ara de forma puntual es les anirà donant en continu i això ens permetrà veure com evoluciona l'estat de cada tram de canonada amb els anys. Llavors, això ens donarà una informació molt veraç i, per tant, ens permetrà actuar i prendre decisions al llarg del temps i al llarg de la vida útil de tota la canonada principal. I la instal·lació de fibra òptica a lo que és Europa no n'hi ha. O sigui, hi ha experiències al Canadà, Estats Units i Mèxic, però aquí a Europa, fins a la data, no hi ha una experiència d'aquest tipus. Llavors, jo crec que això ens posarà al capdavant també d'aquesta situació i poder disposar d'uns sistemes molt sofisticats com per poder posar mans a l'obra si això es requereix. .